Vivim en un món globalitzat mogut pel consumisme i el capitalisme. Les grans empreses s'extenen per tot el món buscant nous mercats potencials i noves fonts d'ingressos. Com qualsevol societat en actiu que generi beneficis, les companyies paguen, entre altres coses, l'impost de societats. A Espanya, el tipus general impositiu és del 25% des del 2016, encara per sobre de la mitjana europea del 22,9%. Des d'Irlanda, una de les coses que crida l'atenció és precisament la seva fiscalitat. Moltes grans corporacions, com per exemple Apple, Google o Facebook, hi estableixen les seves seus europees no només per la facilitat idiomàtica, sinó també pel fet que a Irlanda el tipus impositiu és del 12,5%, un dels més baixos del món. I a més, la seva legislació possibilita en bona mesura el trasllat de beneficis de les empreses cap a territoris d'escassa o nul·la tributació. Si tenim en compte aquests factors, apareixen dues grans estratègies per esquivar impostos, en les quals la fiscalitat d'Irlanda és un element indispensable. Una s'anomena el doble irlandès i l'altra el sandvitx holandès. Centrant-nos en el doble irlandès, podem posar l'exemple d'una empresa espanyola que crearia dues empreses irlandeses. Una d'aquestes tindria seu en un paraís fiscal que té els drets internacionals de la propietat intel·lectual. L'altra societat, amb seu a Irlanda, és la que vendria a la resta del món pagant pels drets a la primera. La societat espanyola trasllada gairebé tots els beneficis a la radicada a Irlanda i la irlandesa, per mitjà del pagament de drets, fa el mateix amb la societat situada al paraís fiscal. El resultat és que la majoria de beneficis no tributen o ho fan escassament, i una petita part ho fa a Irlanda al 12,5%. Tenint en compte les particularitats de la fiscalitat irlandesa i el gran flux de multinacionals i personalitats que intenten aprofitar-les, els casos d'evasió d'impostos no tarden a aparèixer. El cas més actual és potser el de Cristiano Ronaldo, però també l'Apple Tax Case, que segons l'expert John Considine serà un cas decisiu i paradigmàtic durant els pròxims 20 anys. What happened with the Apple Tax Case is that Apple is believed to have got a special deal. So what happens is foreign multinationals or even domestic firms have to go to the Irish tax authorities and say something like, oh, we believe we owe this much tax, or should we get a write-off on whatever. And there's thousands of these tax rulings every year. But the crux of the issue in the Apple case is whether the deal was based on some accounting principles or not. So if that's proved to be the case, then that was unfair. It should be based on some rule rather than negotiation. La Comissió Europea va acabar decretant que Apple, establert acord que el 1980 hauria de tornar a Irlanda 13.000 milions d'euros d'impostos no pagats amb interessos, exactament el que gasta el sistema sanitari del país durant un any. L'origen d'això té lloc en dos pactes fiscals concedits per Irlanda a Apple als anys 1991 i 2007. A partir d'aquests, el tipus impositiu de l'1% es va aplicar a la companyia, mentre que a partir del 2003 aquest es va reduir encara més fins a arribar al concís percentatge del 0,005. Diversos països ja han exigit a Dublín que reveli els números secrets dels vestits a mida fets per a la multinacional nord-americana. Des d'aquí a Espanya ja s'ha avisat que si corresponen impostos no pagats no es dubtarà en reclamar el que es considera una xifra important. Per la seva part, Apple va assenyalar que paga tots els seus impostos a qualsevol lloc on opera i considerar que la Comissió Europea ignora la legislació fiscal d'Irlanda, al mateix temps que va amenaçar amb que el cas Apple Tax tindria un impacte molt gran i perjudicial per a la inversió i creació de llocs de treball a Europa. El primer ministre Enda Kenny va donar ordres de defensar la companyia davant la possibilitat que Apple i altres multinacionals abandonessin el país. El dilluns 19 de desembre de 2016, el govern d'Irlanda va publicar un dur argumentari per mitjà del qual Dublín rebutjava actuar i sostenia que Brussel·les havia intentat reescriure les lleis fiscals irlandeses per a empreses. Des del Partit Nacionalista, líders polítics han destacat que més de 92.000 empreses van pagar un 0% de l'impost de societats a Irlanda l'any 2014, problema que, segons afirma Sinn Féin, els està matant lentament.
Deixant de banda la part fosca de la fiscalitat a l'illa Maragda, Irlanda ha viscut un creixement incomparable gràcies a l'impost de societats del 12,5%. L'illa no és un paraís fiscal, però tot i ser petita, està molt oberta a l'exterior i seguirà sent un focus important d'atracció de companyies provinents de tot el món.